Doncs, bueno, primer de tot, gràcies a tots per venir. Per part de River només comentar que amb aquest acord seran ja 13 anys de patrocini, quan acabi. O sigui, els nostres inicis van començar a patrocinar un petit equip que jugava a la Lliga Catalana. Sempre s'han trobat molt a gust amb la direcció d'aquest club i ara doncs, trobem que estan recollint tots els fruits de tots aquests anys de feina ben feta. Per tant, per nosaltres el patrocini del Bàsquet Club Andorra doncs, té més sentit que mai. Bueno, i augmentar això també aquest any com a novetat entre les equipacions aquí a River del bàsquet, de l'equip. I bueno, en fi, agrair al club els èxits recents i desitjar la millor sort per a aquest equip que no va defensar. Bueno, com comentava l'Ivan, bueno, aquest és un acord de renovació per una temporada més. Teníem vigent aquesta temporada en contracte i l'hem ampliat per una temporada més, sempre i quan estiguem a la LEP. Vale? Per tant, podem estar tenint una mica més de tranquil·litat financera durant una temporada més i, com ja vau conèixer, doncs, amb la fórmula compartida del naming. Vale, com us comentava l'Ivan, us volíem presentar avui també les noves equipacions que estan, les podeu veure aquí en el maniquí i aquí al damunt de la taula, equipacions per aquesta temporada, vale, que com a novetat doncs, es podran adquirir aquí al centre comercial, vale, i durant els partits també estaran allà a disposició de qui les vulgui adquirir. Vale, tindran un preu de 38 euros les camisetes i 50 euros d'equipació sencera, camiseta i pantaló. Això com a novetat important en quant a la renovació i a la venda de les camisetes. Llavors, si voleu, també m'agradaria fer una mica de balanç de com ha anat la campanya de socis, vale? Del Posa't Còmode. No sé qui. Sí. Millor? Sí. Va, doncs, tot i que segueix, la mantindrem oberta perquè realment encara estem rebent sol·licituds per associar-se. Us faig una valoració de com estem fins ara, perquè nosaltres creiem que ja a partir d'ara doncs, ja no tindrà l'activitat que ha tingut fins a dia d'avui, però podem dir que la campanya ha estat un èxit total. No? La campanya era l'eslògan, com coneixeu tots, era el Posa't Còmode. I les dades que us puc donar a dia d'avui és que nosaltres partíem d'una base inicial de 684 socis i 138 nanos, que són, com sabeu, tots els que són jugadors nostres de la base, per tant, d'un total de 822 socis de la temporada passada. Vale? Llavors, durant la campanya hem tingut 21 baixes, també s'ha d'explicar, però hem tingut 344 altes noves, vale? Per arribar a un total de 1.145 socis fins a dia d'avui. Ens havíem posat com a xifra o com a objectiu poder passar dels 1.000, doncs evidentment això ho hem superat amb escreix. Vale? Fem un increment net de 323 socis, que això suposa un 47% més que la temporada passada. En quant a xifres de l'abonament a seient, que també era una de les finalitats de la campanya, doncs també us puc dir que també ha sigut un èxit rotund. Us dono les dades després una altra vegada, si voleu repetir. Vale, i us puc dir que a la zona principal, el que en diem zona A, hem venut totes les localitats, que són 200. A la zona B n'hem venut 297. A la zona C, 78, i a la zona D, 95. Per un total de 670 abonaments de seient per aquesta temporada fins a dia d'avui. No cal dir que amb la renovació que us hem presentat avui i la valoració de la campanya, doncs el club està extremadament satisfet de com va la marxa de l'increment dels recursos propis. Creiem que ha estat un estiu, probablement l'estiu del millor estiu en aquest aspecte de les últimes temporades, evidentment tot és fruit
sense cap mena de dubte, de la bona marxa de l'equip la temporada passada i de la il·lusió que ha generat i de les expectatives que hem creat per ara aquesta. Sense més, ja us deixo perquè ens podeu preguntar el que vulgueu. A la zona A sí que era 200 localitats. Perdó? La zona A. En la zona central, 200, sí, són totes les que hi ha. Sempre, bueno, es fa referència de la quantitat de pressupost que suposa institucional i la resta que es patrocinis. Ara amb l'augment de socis, com estem? Pues haurem de fer valoració, però estarem sobre un 35% més o menys de dependència, perdó, no dependència institucional i la resta institucional. Possible que incrementem alguna cosa encara, eh? No dependència. Abans has dit també que aquesta ampliació de patrocini amb el River és d'una temporada més si es continua l'ALEP. Això vol dir que si no es continua l'ALEP tornarem a seure? Sí, evidentment. Quan concretem el que sabem segur que som capaços d'assumir, està clar que si hi ha altres escenaris, tant si per dalt com per baix, doncs ens haurem de seure i plantejar-nos la relació que volem tenir. Bueno, en principi... No, són dos escenaris totalment diferents. Llavors, en l'ascens, doncs, bueno, també hi ha que veure la capacitat, la necessitat, hi hauria moltes coses a estudiar, doncs, que ara mateix doncs, no pot ser que em vas a sentir contemplables. Primer ho contemples, si sí, no pujar a la CB. Nosaltres el que comentava abans, des del principi ja ho comentàvem, des del primer dia de que el River existeix ha fet aquest patrocini. Llavors, el que sí que és cert que aquest patrocini als seus orígens era un patrocini molt petit, perquè un equip petit, bueno, això ha anat creixent, nosaltres de moment hem pogut satisfer les necessitats del club, doncs, i mentre sigui així, doncs, nosaltres la voluntat és continuar perquè estem molt satisfets amb la feina que es fa. Bueno, amb un ascens on està clar que les necessitats canviarien i s'hauria d'estudiar. No, mai es fan públiques xifres, però no sé si aquesta ampliació són en els mateixos termes que l'últim acord. Sí, les bases són les mateixes que ja havia posat l'any anterior, sí. I continuareu sent patrocinador, o sigui, el que més aporta, no? Sí. Del tema de les lletges, les teniu ja designades o com va? Les de pista? Sí. Sí, encara en queden tres, si no recordo malament, sí, per vendre. Sí, tres mòduls per vendre, la resta ja estan... I recordes quins són? De què? Els altres. Els que estan venuts? Sí. Sí, està River, que fa sí. Tres seves, està Molavant, que les... sí. En té una, està Molines Patrimoni, que en té una altra. Com? Molines en té una, Pastera en té una altra. Anyós en té, Anyós Parc en té una altra. Sí. I l'empresa de Naturlàndia i l'empresa SGM, la de Seguretat, també té una altra. L'última, quina has dit? Tens la sensació que haver superat el miler de socis i hi ha camí per recórrer encara? Bueno, dius que esteu també sorpresos. Ja no parlo d'aquesta temporada, però no sé si... Satisfet, d'acord. No parlo d'aquesta temporada, sinó de l'afició, no? El bàsquet que sembla que va creixent. No, evidentment. Estem molt contents, sobretot, del recorregut, no? Des de que juguem en categories LED, sobretot, ja des de l'ascens que vam passar d'Eva a LED Plata, doncs ja vam créixer significativament, però sí que t'he dit que aquesta temporada és la que més hem crescut significativament parlant respecte a les altres. Per tant, el que vol dir és que el bàsquet torna a quallar, torna a haver ganes de veure bon bàsquet i el millor nivell possible. I al final el motiu pel qual nosaltres treballem és per això, perquè pugui venir el màxim de gent i es pugui disfrutar al màxim. Al final és la força que tens, no? Per això cada estiu podem renovar més patrocinis, podem tenir més suport. Tu sabries explicar per què tots els equips tenen, bueno, tots els clubs tenen molts problemes
sobretot econòmics, i has vist que no han pogut pujar els dos equips que havien de pujar. I aquest River es troba recolzat, funciona a nivell esportiu i a nivell de club. Quina explicació li dones amb això? Bueno, una explicació que a dia d'avui nosaltres estem recolzats a tots els nivells. Jo crec que a baix està fallant molt, o està fallant, no està canviant la manera de patrocinar els equips a tots els nivells. Jo crec que institucionalment el tema s'està acabant i avui per sort, no nosaltres, sinó tots els esports que juguen al país, doncs les institucions recolzen fortament a l'esport. Això a dia d'avui som una excepció en el context que estem ficats. Evidentment estem en un altre país, però estem en un context espanyol, almenys nosaltres jugant a la Lliga Espanyola, que les institucions no estan donant ja el suport que estan donant anteriorment. Evidentment el patrocini privat cada cop costa més. Sí, evidentment han d'estar funcionant, tot i que creiem que podria funcionar molt millor, si realment poguéssim tenir un marc fiscal favorable per a tots els patrocinadors que ens donen el recolzament. I són coses que realment encara tenen, jo crec que tenen marge de creixement en un escenari que fos molt més favorable. I el River, crec que el govern, el tema del mecenatge esportiu. Ah, el club, si nosaltres, sí, nosaltres ho plantegem, evidentment, són coses que portem anys plantejant. En la mida que podem s'intenta i sabem que es treballa, però bueno, les coses tenen el seu procés, suposo, i veurem si algun dia les podem tenir. Però està clar que de cara a poder tenir un creixement, perquè tot i que dic que el nostre model és un pèl aviat que està passant a baix, sí que està clar que hem d'intentar reduir aquesta independència institucional que tenim, però per intentar-la reduir necessitem més. Les empreses necessiten eines per poder apostar per això, no? Més enllà del retorn que ja en puguin tenir. A quin tant per cent us agradaria arribar? Oh, el mínim possible. Ara parlem del 35. El mínim possible. Evidentment el mínim possible. L'ideal és tenir el mínim de dependència institucional, tot i que és necessari en un projecte de país com el nostre. Està clar que hem d'estar involucrades, però nosaltres treballem perquè tinguem la mínima dependència institucional. El pressupost de quin és aquest any? No l'hem tancat encara, però rondarem els 900 euros. No crec que arribem, però... En xifres absolutes, el que paguen els socis, però és molt petit a part, però no sé si ho tens al cap. El que paguen? Sí, o sigui, el total de quotes en funció de socis. Vol dir el que ingressem amb nosaltres a nivell de socis? Sí, sí. Nosaltres aquest any, que no t'ho puc dir, prendo amb cautela, jo crec que voltarem els 30.000 euros, superarem de poquet els 30.000 euros per ingressos de socis. Potser és més la sensació que cada vegada tens més suport humà que no el que s'ingressa, no? Perquè realment és una quantitat petita, no? Suposo que tot serveix, però... No és quantitat petita, en absolut. O sigui, bueno, que, no. Tenia uns ingressos d'abonaments de 30.000 euros, nosaltres hem incrementat moltíssim això. Podries comparar-ho amb altres clubs, evidentment, lluny de... pots deixar de banda Burgos i València, que tenen una realitat diferent a la resta de clubs de l'ADEP, però... és molt important. I a nivell de país hi ha que comptar.